Hola, jo sóc en Bàsil i ell és en Jordi. Som els socis i fundadors de la gestoria Sàvia, d'aquí de Girona, i ens dediquem principalment a tot tipus de tràmits com qualsevol altra gestoria, però sobretot enfocat a empresaris, autònoms i petites i mitjanes empreses. Doncs temporada alta pel territori és un gran exemple de potenciar el món artístic en aquest àmbit d'aproximar a la ciutadania i a la gent obres de qualitat, doncs el teatre, la dansa, la música, i amb el que és temporada alta és la viva imatge de que es pot fer art de qualitat en petites poblacions, petites i mitjanes poblacions, i que no ens hem d'anar a grans musicals com Barcelona o Madrid. Per nosaltres, apostar per temporada alta és col·laborar en un projecte artístic com a empresa, ja que des del meu punt de vista em dóna la sensació que el món empresarial i el món artístic sempre ha estat una mica allunyat, no? Una mica com a les pel·lícules, no? El pare científic que té el fill que vol ser actor i que li diu fes alguna en sèrio, no? Doncs em sembla que això encara avui en dia hi ha una mica aquesta imatge i l'empresari mira malament a l'artista i l'artista mira malament a l'empresari, i jo crec que unir aquests dos mons és molt important i crec que tota empresa hauria d'invertir en projectes com ara el temporada alta o qualsevol projecte que fomenti el món artístic. Sobretot també ens toca molt personalment, som músics, a part de gestors, i també venim de família d'artistes, també som famílies de ballarins i som músics, hem actuat en teatres també en la nostra joventut, i ara estem fent petites col·laboracions amb artistes emergents. I per nosaltres poder col·laborar en temporada alta doncs, ens suposa poder apostar per al món artístic i posar el nostre gra de sorra.